No us fallaré. No us fallaré. El meu avi, el meu avi, el meu avi. El meu avi va anar a Cuba. És increïble la intensitat de gust de bacallà, amb un fons d'all i julivert, que contrasta amb una textura molt suau. Són quasi com croquetes. No soc cuiner, no soc pastisser, no soc forner, però li foto ganes. Avui, segon capítol de Tot plegat és un bunyol, la sèrie dels bunyols que fem a Catalunya. El primer, moure el cul, i anar al mercat, al súper, al basar o a la nevera d'un amic. Necessitem 400 grams de patates tipus àgata, sobretot que no siguin per fregir. 400 grams de bacallà de salat. Triplant, oli d'oliva suau. 3 ous de gallina. All i julivert. 80 grams de farina normal, la de tota la vida. 20 grams de llar viscosa de porc. 30 grams de mantega. I ara cap a casa, que vol ploure. Vol ploure el català. Comencem tallant la patata, tamany més o menys patates braves, o truita de patates. Les cobrim amb aigua. Les patates han de quedar un dit per sota i les posem a foc mig durant uns 20 minuts. Mentrestant, aquí tallem el bacallà i el tallem a daus. El reservem. I ara 2 grans d'all. A bocins ben petits. Veieu quina velocitat de tall? Impressionant, no? Buah, la meva prioritat és no perdre ni un dit amb aquests vídeos. Ara agafem un bon grapat de julivert i vinga a trinxar-lo. Fot-li! Vinga, fot-li! I aprofito que les patates són al foc per explicar d'on he tret la recepta. He anat directe a YouTube. Al començar a escriure bunyols de bacallà, pam! Apareix el senyor Nando Jovany. Així que no he dubtat, de cap. Tractaré de no destrossar la recepta del Nando Jovany. Ara tornem a les patates. Pongem i cauen, ja estan. Afegim el bacallà de manera que quedi cobert. Quan arranqui el bull, ho deixem un mig minut. No s'ha de coure molt. Ara desmuntem tota la cuina, preu que feu el mateix, i colem les patates i el bacallà. Hem de conservar l'aigua de cocció. Safata per aquí. Aboquem, xafem i reservem. Que bonic. Ara una bàscula. Aquesta té més anys que Matusalén i mai he canviat la pila. És com un Nokia d'abans. Alto, això és important. Separem 125 grams de l'aigua de cocció. Ni 130 ni 110, 125. Posem l'aigua de cocció al foc mig, afegim la llar i la mantega. Volem que es fonin sense bullir. Quan ja estigui, incorporem la farina ràpid i passant-la per un colador. I a remenar. Cal treballar la massa fins que quedi seca i comenci a agafar un color daurat.
D'altra manera, la farina estaria crua i no té bon gust. Si no, tasteu-la, agafeu una cullera de farina i tasteu-la. Fugim del foc i incorporem el primer ou. Al principi sembla un desastre, però no triga molt a incorporar-se. Segon ou i repetim el procés. Al tercer ou afegim la meitat. Si ens cal, ja afegirem la resta. Busquem una textura que en castellà li diuen picopato i que és molt gràfica. Mireu la forma de la massa, com cau. Veieu? És un ànec. Doncs ja està. Ara anem a fer el mazacote. Afegim tot el que tenim a mà. Comencem pel bacallà. Remenem sense mesura. Com podeu veure, podríem aixecar cases amb això, però optarem per fer bunyols. Quan estigui integrat, afegim l'all i el julivert i tornem a remenar sense mesura. Soc conscient que aquesta recepta es pot fer d'altres maneres, però jo he escollit aquesta i estan bons. Per donar la forma que volem als bunyols, ens calen 2 culleres i fer exactament aquest moviment. Deixarem caure la massa i d'aquesta manera obtindrem aquest efecte, aquests pics. Són pics molt característics dels bunyols de bacallà. Càmera lenta. Posem l'oli d'oliva a foc viu. I quan tinguem uns 170 graus, apa, cap a dins. En un parell de minuts estan fets. Mireu que macos. Que bufons, xulíssims. I continuem en tota la bunyolada. Tot sovint ens entren ganes de fotre'ns un menjar per l'aspecte o l'olor, però de vegades l'impuls neix pel so que fan. Escolteu bé i feu-los. Gràcies per seguir la sèrie Tot plegat és un bunyol, la sèrie dels bunyols que fem a Catalunya. Si us agrada, us podeu subscriure al canal. Maco perquè sí. I que visca Catalunya! I que visca Catalunya! I que visca el català!